Ser pare o mare pot ser meravellós, però també pot ser realment esgotador. Volem fer-ho bé, perquè al capdavall aquest és segurament el projecte més important que emprendrem mai a la nostra vida. El problema és com. Com ho fem per passar de la teoria, que ja entenem, a la pràctica. Em dic Judit Besora, soc antropòloga, màster en psicopedagogia i mare de 3. Amb l'arribada del meu segon fill, em vaig trobar que no aconseguia ser la mare que realment volia ser. Acabava cridant, el dia a dia se'm feia feixuc i la relació amb la meva filla no anava bé, cada cop em sentia més desconnectada d'ella. Em sentia frustrada i em sentia culpable de no estar-ho fent bé. De seguida me'n vaig adonar que necessitava tenir més eines. Em vaig començar a formar i sobretot vaig començar a implantar petits canvis que en poc temps van fer que, bum, la meva vivència com a mare canviés radicalment. Ser mare va passar de ser un pes feixuc a la meva vida a convertir-se en el meu motor de creixement personal. En els últims 5 anys he acompanyat milers de famílies que tenen ganes de viure una vida més plena, amb més connexió i amb menys crits. I ara estic aquí davant teu per convidar-te a unir-te a aquesta comunitat i a formar part de Creixem Junts. Veuràs que és un programa dissenyat específicament per ser fàcil de seguir i d'implementar, amb continguts pràctics, realistes i concisos, perquè sé que no tens tot el temps del món. Només amb 15 minuts a la setmana ja veuràs resultats. Apunta't ara i reduiràs els crits i les males cares, aconseguiràs comunicar-te de maneres més efectives i, sobretot, aconseguiràs crear una connexió brutal amb els teus fills. Tot de la meva mà i de la mà de centenars de famílies que ja caminen per aquest camí amb tu.